Una foto de família a la plaça Nova va donar el tret de sortida a la 12a trobada gegantera de les Planes d'Hostoles, anys després de l'11a. Aquesta població està de festa perquè ha recuperat un acte que era una tradició. Hi va haver com una mica de relleu generacional. Nosaltres ja hi érem, però érem joves, vam plegar, la gent, alguns van continuar, va quedar la colla gegantera, però no hi havia música, no hi havia grallers, i ara sembla que amb l'ajuda dels joncs hem tornat a recuperar una mica la música, els capgrossos que també venen amb nosaltres, i podríem dir que avui és com una mica de punt i seguit el que havia estat la trobada gegantera de les Planes, que havia arribat a reunir fins a 12 colles aquí a la plaça el dia mateix de la festa, que era un caos circulatori brutal, però bé, que ens ho passàvem tots molt i molt bé. A les 11 del matí va començar la cercavila amb 7 colles vingudes de la Garrotxa, el Ripollès i la Selva, i amb uns anfitrions molt orgullosos de poder-ho tornar a ser. Aquest era un objectiu de dintre de les festes d'aquí al poble, de recuperar en un moment o un altre doncs aquesta trobada gegantera, que com veieu doncs és una de les diades doncs, que més gent s'acaba implicant i sobretot que acabes fent xarxa amb els pobles veïns. Aquí veiem doncs, moltes colles de pobles del nostre entorn, on nosaltres hi hem anat, ells venen i per tant això ajuda molt doncs, a fer aquesta pinya. Després d'un bon recorregut per tot el poble, gegants, nans i músics van acabar la trobada al punt d'inici, amb una ballada conjunta com a punt culminant de la recuperació d'un acte que vol tornar a ser una tradició.